Em dic Martina i tinc 8 anys. Aquestes vacances les he passat a Altafulla, que era la platja. També als Pirineus, que és a la muntanya. Tot i així, el que més m'ha agradat de les vacances és anar a Camp Roc Macedònia. M'he passat molt bé. He sortit d'allà amb molts amics i amigues. Tots eren molt simpàtics. Però el que em va agradar més és poder pujar a l'escenari i cantar davant de tanta gent i amb els músics de debò. Però també em vaig emportar a casa un regalet. Aquesta samarreta de Camp Roc Macedònia, que ens la vam posar al final. També aquesta altra samarreta, que era blanca. I mira com ha sortit, la vam tenir. I per últim, em vaig emportar aquesta foto de jo i les macedònies. Vaig posar aquest marc perquè no se'm fes malbé. I això sempre ho tinc a l'abast. M'ho poso i miro la foto de tant en tant. M'agradaria poder-hi anar. Fins una altra!